La pandèmia ha destapat la realitat d'un sistema sanitari retallat. Avui al Connecta 10 Comarques els volem parlar de xifres, volem parlar també amb els professionals d'aquest centre sanitari i conèixer quines són les principals necessitats d'un departament que més que mai necessita ajuda econòmica. I sobre sanitat, diversos sindicats asseguren que han destapat la realitat d'un sistema sanitari retallat. El 2007 es destinaven més de 8.000 milions d'euros dels pressupostos de la Generalitat en aquest àmbit, al Departament de Salut. Va ser durant, però, el tripartit quan es van arribar a superar més de 12.000 milions d'euros, una xifra que no s'ha assolit més des del 2010, quan en plena crisi econòmica el govern d'Artur Mas va aplicar importants retallades que pràcticament no s'han recuperat i que van afectar sobretot departaments com el de Salut. Roger Font, els sindicats no només es queixen de la manca de pressupost, també de l'actual model de contractacions dels professionals. Bona tarda, Jordi. Efectivament, un model que consideren nefast i, a part, amb unes característiques i amb algunes de les qüestions d'aquest model que fan que sigui molt complicat que els professionals puguin entrar. Aquí al darrere veiem que ara hi ha dues ambulàncies, fa uns moments hi havia quatre, i això significa que urgències de l'Hospital Verge de la Cinta està al límit, no saturat, però sí a punt d'estar-ho. Volem parlar d'aquesta qüestió i de moltes altres amb Cinta Sarroca. Vostè és una de les portaveus sindicals d'aquest hospital. Cinta, expliqui'ns què és el que us preocupa d'aquest model de contractacions que fa que també els professionals que treballen a l'hospital acabin molt cremats. Bueno, des de les primeres retallades ja va canviar el model de contractació. S'han anat perdent contractes indefinits, s'han anat fent contractes més curts. Ara estem aconseguint ja fer contractes d'un any, però que fins ara molts de professionals s'han anat per la falta de contractació estable. Llavors també hi ha un sistema de borsa de treball que el que ha fet és que molts professionals tinguem por a parlar i a dir res, perquè hi ha un sistema d'avaluació per part del teu superior que si te fa una mala avaluació llavors ja deixes de treballar perquè te'n vas detrás de la borsa. Per tant, els treballadors han d'acatar el que hi ha. Una altra de les qüestions, repassàvem xifres al principi dels 12.000 milions d'euros que es van arribar a invertir en el Departament de Salut, els 8-9.000 milions aproximadament que hi ha actualment. Això és una xifra que ha destapat precisament que la pandèmia ha posat en visibilitat de tothom que sanitat hi ha moltes mancances. Quines són i com s'haurien de corregir? A veure, jo te parlaré del territori, de les mancances i falta d'inversió que hem tingut. Mira, si tu te fixes, als altres hospitals, parlem de Bellvitge, parlem de Lleida, parlem de Can Ruti, s'han fet edificis adjacents polivalents de 4.000 a 6.000 metres quadrats, que això els ha permès posar allí els malalts Covid i llevar tot el Covid de l'hospital i l'hospital continua fent la mateixa xarxa. No? Aquí ha sigut al revés. Aquí han fet, entre els malalts de l'hospital i han distribuït per totes les clíniques que han aquí al territori en un cos que ja ho veurem quin cos és este. Si nosaltres tinguéssim puesto aquí i no estéssim a una caixonera, s'hagués pogut fer el que s'ha fet als altres hospitals. O sigui que les retallades aquí ens han afectat en tots els aspectes, tant en l'aspecte d'edificació com en l'aspecte de salut, de tindre que traslladar a tots els malalts als altres hospitals. Molt ràpidament, Cinta, no sé si el fet que es pogués arribar de nou en aquesta xifra que parlàvem dels 12.000 milions permetria que el sistema sanitari aquí, en aquest cas a les Terres de l'Ebre, no estigués saturat com està actualment. I tant que ho permetria. I si me deixes parlar una mica de l'atenció primària, pues, sobretot que està molt saturada i que els usuaris tinguin paciència i ens ajuden els professionals a fer la nostra feina, sobretot atenció primària que està molt saturada. Moltes gràcies, Cinta, per haver-nos acompanyat i volem acabar parlant amb la Carme Valls. Vostè, Carme, és una de les professionals que treballa en aquest centre sanitari. Com us està afectant aquestes retallades no restaurades i com els professionals ho esteu portant durant aquesta pandèmia? Bueno, aquí ens hem trobat que de moment va vindre el que va vindre i feia falta gent. Ara s'han contractat infermeres d'altres comunitats, que això també ajuda molt. El personal està cansat, clar, són pacients molt complicats i a part de físicament és mentalment. Jo en aquest aspecte no soc sanitària, soc administrativa, però estic aquí a urgències i clar, ho pateixes igualment. Vull dir, són pacients molt complicats.
Moltes gràcies, Carme, també per haver-nos acompanyat en directe. Veiem aquí al fons les urgències d'un hospital, l'Hospital Verge de la Cinta, on els professionals del mateix centre sanitari demanen un nou hospital al territori. Val a dir que els pressupostos de la Generalitat aprovats fa poc amb suport dels comuns van aconseguir finalment fer entrar una partida que contempla com a mínim aquest nou hospital i començar a parlar-ne i a estudiar la possibilitat de construir-lo en algun lloc de les Terres de l'Ebre.